Hola, amants de l'art romànic. Irgo, o bé Irgo de Tor, és un poble del municipi del Pont de Suert a l'Alta Ribagorça. Formà part del terme de Lles fins a llur incorporació al Pont de Suert el 1965. En la proposta derivada de l'informe popularment denominat Informe Roca, és la proposta de reorganització territorial de Catalunya, feta per iniciativa del Parlament de Catalunya i publicat el desembre del 2000, es preveia integrar els pobles de Llesp, Iran i Irgo en el terme municipal de la Vall de Boí. Està situat a 1.400 metres d'altitud al costat de llevant de la vall de la Noguera de Tor, a prop i a llevant del poble de Castelló de Tor. S'accedeix al poble per una pista asfaltada i estreta que mena des del quilòmetre 7 de la carretera L500 al nord-est de Coll a el Pont de Suert, passant per Iran, Iguerri i Gotarta. El nom del poble prové del basc i significa poble petit. La primera part del topònim, Ir, és el mateix component d'Iran i Arill, entre d'altres. És l'element que significa poble. El lloc havia pertangut a la baronia d'Arill, els titulars de la qual cediren Irgo de Tor a la baix abans del segle XVI. En el fogatge del 1553 hi consten 10 focs, és a dir, unes 50 persones. Irgo de Tor va tenir ajuntament propi des de la formació dels ajuntaments moderns a partir de la promulgació de la Constitució de Cadis i el va mantenir fins al 1847, any en què es va veure obligat a unir-se a Llesp perquè no arribava als 30 veïns, caps de família, que exigia la nova llei municipal aprovada 2 anys abans. Pasqual Madoz, en el seu Diccionario Geográfico del 1849, descriu el poble dient que és en un pla, combatut per tots els vents i que té un clima sa, però molt fred, que produeix algunes pulmonies. El poble, segons ell, estava format per 7 cases agrupades i una de separada un quart d'hora d'un sol pis que formen un sol carrer irregular, pla i sense empedrar. La parròquia era dedicada a la Mare de Déu de les Neus i en depenia la d'Iran. El cementiri era fora del poble, ben ventilat, i veïns d'Irgo disposaven d'aigua de bona qualitat en fonts properes i en un pou al costat del poble, les aigües del qual estaven qualificades pels experts de perjudicials per a la salut. A un quart d'hora hi havia la capella rural de Sant Salvador. Hi havia una mina de vernís sense explotar i es comentava que antigament es treia or, però sense que els veïns sabessin concretar on era aquella mina. El terreny d'Irgo, seguim Madoz, era muntanyós i trencat, de mitjana qualitat i amb un prat de 3 jornals i un bosc comunal per a llenya. S'hi collia sègol, ordi, civada, llegums i patates, a més de les pastures. Se cria bestiar de llana, cabres, bous i vaques, porcs, així com eugues i ases necessàries per al treball dels camps. Constituïen el poble 4 veïns i 25 habitants. El 1787 consten a Irgo de Tor 48 habitants. El 1970 encara es mantenia 35, que havien baixat a 4 el 1981. El 2019 havia viscut una lleugeríssima recuperació, 7 habitants. Actualment s'hi han construït algunes segones residències. L'església de la Mare de Déu de les Neus és la parroquial, d'una sola nau amb torre campanar. Està construïda seguint la tradició de l'estil llombard. Pertany al bisbat de Lleida pel fet d'haver pertangut a l'edat mitjana al bisbat de Roda de Ribagorça. Fins a l'actualitat no han estat localitzades referències documentals d'aquesta església que per la seva estructura arquitectònica revela clarament un passat medieval. Tanmateix, on sap que el lloc d'Irgo restà inclòs durant l'edat mitjana dins la baronia d'Arill, tot i que al segle XVI consta com a propietat del monestir
de Santa Maria de la Baix. L'església de la Mare de Déu de les Neus d'Irgo, com la majoria de temples de l'Alt Pirineu i en especial de la Vall de Boí, es troba segregat a un sector extern al petit nucli de població del qual no en constitueix l'element generador. Això sembla indicar que la implantació eclesial va efectuar-se sobre un espai fermament estructurat on les esglésies no varen tenir una incidència massa destacada. De manera que l'establiment de les esglésies hauria estat posterior a la formació dels nuclis de poblament, l'origen dels quals es desconeix, i amb una estructuració parroquial no gaire sòlida encara en els segles XI i XII. En darrer terme, cal fer constar que la parròquia d'Irgo, fora del territori estricte de la Vall de Boí i depenent d'un altre bisbat, no es va regir mai pel règim d'autonomia eclesiàstica que va imperar en ella fins al 1770. Es tracta d'un edifici de planta rectangular, d'una sola nau coberta amb volta de canó i capçada a llevant per un absis semicircular precedit d'un arc presbiteral. L'edifici ha estat molt transformat. Així, l'absis ha estat escapçat i acabat amb un tester pla que forma un santuari, el qual substitueix l'absis. Amb aquesta reforma s'afegí un cos d'edifici al costat sud, que inclou un porxo al qual aixopluga la porta del temple feta amb un arc de mig punt, una capella i un campanar quadrat de torre que forma l'angle sud-est del conjunt. Al costat nord també s'hi afegí una capella rectangular, probablement en un procés de reforma anterior al que es produí en el costat sud del temple. De fet, de l'edifici alt medieval només es conserven amb claredat els murs de ponent, nord i part de l'absis, i potser part del mur sud. La coberta combina la llosa de pedra amb la teulada àrab. La teulada de la nau és més antiga que la del campanar. Aquesta darrera forma un ràfec de maó de teula de caràcter neoclassicitzant popular. En la façana de ponent ha restat una finestra d'una sola esqueixada corresponent a l'obra originària que es caracteritza per un aparell molt peculiar format per carreuó de pedra calcària ben tallat, disposat en filades uniformes i regulars que pot relacionar-se amb la tecnologia constructiva present a Sant Climent d'Iran i a altres esglésies de la Vall de Boí, construïdes probablement a la segona meitat del segle XII. Es tracta d'edificis completament mancats d'ornamentació, però arrelats dins la tradició constructiva de l'arquitectura llombarda. A la façana de migdia i sota el porxo, que té una gran arcada lleugerament apuntada, es troba la porta d'accés d'arc rebaixat. Tot l'annex adossat a migdia comprèn la sagristia, el campanar, una capella i el porxo. La façana de ponent té un rosetó a la part superior sota el vèrtex de la teulada que permet la il·luminació del cor. La coberta del porxo és una continuació de la nau, cosa que dona un aspecte asimètric a aquesta façana, més marcat per quedar ben palesa una diferència d'aparell a partir de l'encaix del mur del porxo amb la façana. La façana nord té un cos sortit, que es correspon amb una capella interior amb coberta de llosa de pedra a dues vessants. Al parament dels murs, tant de la nau com del campanar, s'observen filades de carreus escairats que podrien confirmar la hipòtesi d'un origen romànic amb reconstruccions molt més tardanes i altres modificacions durant diferents etapes constructives vers el segle XVIII. L'interior té volta de canó i s'accedeix al presbiteri mitjançant doble arcada. El sòl de la nau està a un nivell més baix, tant en relació al del presbiteri com al de l'exterior. El paviment és de peces de terra cuita. L'altar major conté un retaule neoclàssic amb elements barrocs, amb una imatge de la Mare de Déu de les Neus al centre i sengles imatges laterals de Sant Josep i Sant Sebastià.
La capella de la nau de migdia, que queda inclosa en l'annex campanar-porxo, conté un Sant Crist, i la de la nau nord, que correspon al cos sortint de la façana, té una imatge de la Mare de Déu dels Dolors i s'hi accedeix per una arcada de mig punt. Als peus de la nau hi ha un cor elevat que rep il·luminació pel rosetó de la façana de ponent. Els murs estan emblanquinats i mostren sectors força deteriorats. També hi ha l'ermita de Sant Salvador d'Irgo de Tor, romànica. Es troba apartada del poble, aïllada a l'extrem d'un esperó muntanyós a uns 500 metres al sud del poble d'Irgo de Tor, situada al peu de la carretera d'Iguerri a Irgo, dins del terme municipal de Pont de Suert, a 1.402 metres d'altitud damunt la riba esquerra de la Noguera de Tor. Mig quilòmetre abans d'arribar al poble d'Irgo de Tor, venint d'Iguerri, ja es veu a mà esquerra de la carretera l'esglesiola de Sant Salvador. Hom desconeix qualsevol notícia referent al passat medieval d'aquesta església, en la qual se celebra cada any un aplec el dia 25 de març. És un edifici tan profundament transformat i alterat i que ha perdut tantes estructures originàries que es fa difícil reconèixer el seu origen al medieval. Els elements constructius que integren l'edifici actual i la datació del retaule com a única referència exacta permeten situar l'obra entre finals del segle XVII i les primeries del segle XVIII. Es fa difícil, per la magnitud de les transformacions, establir una filiació per a les etapes més antigues de la construcció que, a manera d'hipòtesi, podríem considerar com una obra rústega del segle XII. És de planta rectangular, d'una sola nau coberta amb volta de canó i reforçada per dos arcs torals que arrenquen de sengles pilastres adossades als murs amb impostes bisellades en l'arrencada dels arcs. Un arc marca l'espai poc abans del presbiteri i un altre separa el sector corresponent al cor. La coberta és a dues vessants de lloses de pedra i teula àrab i els murs són de maçoneria i carreus de pedra arrebossats. Als peus de la nau hi ha un cor elevat sostingut per bigues transversal al qual s'hi accedeix per una escala d'obra i rep la il·luminació a través del rosetó de la façana principal. El paviment és de lloses de pedra i el presbiteri està a un nivell més alt que el sòl de la nau. A la façana principal, que correspon als peus de la nau, s'obren a la porta d'accés, d'arc rebaixat, una finestra rectangular al pany de mur de la dreta i un rosetó central sota el vèrtex de la teulada. Damunt d'aquest s'alça un campanar d'espadanya d'un sol ull. Les altres tres façanes són totalment llises, llevat la del costat de l'Evangeli, on s'obre una finestra que il·lumina la nau. Els murs interiors són emblanquinats. A la capçalera s'ubica un retaule barroc datat de l'any 1708, policromat, amb columnes salomòniques, volutes i altres elements propis de l'estil, presidit per una imatge policromada de Sant Salvador. La seva capçalera originària ha desaparegut. La nau fou allargada cap a llevant, on s'obrí la porta en la nova façana est amb què capgirava l'orientació de l'església. La porta originària, amb un arc de factura molt rústega i situada en la façana de ponent, va ser tapiada. L'aparell és molt irregular com a conseqüència dels processos de transformació de l'edifici. És format per reble en gran part dels paraments exteriors, però a la part baixa es conserven fragments del parament original de carreuó irregular disposat en filades uniformes. El context històric general del lloc podria donar peu a la hipòtesi d'un probable origen romànic, però la manca de documentació impedeix d'establir una cronologia fidel en aquest sentit. Els petits santuaris alçats en zones superiors de la vall de Boí i de la ribera de la Noguera de Tor, força nombrosos, no es troben referenciats en les escriptures antigues. En aquest sentit, res pot ser aportat sobre la seva implantació,
promotors o vinculació amb l'estructura eclesial. Les capelles es troben a la Solana com a l'Obaga, aïllades, sense associació urbana amb cap assentament actual o desaparegut. La cota on s'estableixen voreja els 1.400 o 1.500 metres i generalment se situen sobre els nuclis de població del fons de la vall amb els quals mantenen una certa relació cultural. Per la seva ubicació, el caràcter de la implantació no vinculada ni generadora de cap assentament proper i sense titularitat parroquial, cal entendre aquests petits temples en tant que fites en el territori. El seu emplaçament, lluny de ser aleatori, remarca la zona intersticial entre les terres de conreu i les altres pastures, és a dir, els límits de l'espai social treballat per les poblacions de la zona. Sant Salvador d'Irgo, com les altres capelles d'aquesta mena, és el santuari que marca els termes del paisatge agrícola i ramader. Estatge d'un intermediari sagrat, el sant titular desplega al seu entorn el que s'anomena territori de gràcia, damunt del qual s'exerceix la seva protecció sobrenatural. De manera que l'esglesiola esdevé un lloc rellevant en la definició de l'espai simbòlic i social.